Benvingudes i benvinguts. Amb el programa d'avui iniciem ja la 8a temporada de Cal parlar de llengua. Cada vegada estan disposats a arribar més lluny. Així ho han demostrat amb el projecte de llei de la qualitat educativa impulsada pel govern espanyol, en què el català passaria a ser una llengua residual a l'ensenyament i que assignatures troncals, com per exemple la història, tindria uns continguts únics dictats des de Madrid. Aquest projecte de llei és, sens dubte, l'atac més greu a la llengua catalana des de la fi de la dictadura franquista. Un atac que respon a l'estratègia sistemàtica dels aparells polítics i judicials de l'estat espanyol de menyspreu i residualització de la llengua catalana, especialment pel que fa al model educatiu de la immersió lingüística. La llei no només ataca la llengua i el país, sinó que atempta contra la cohesió del poble català, cercant la segregació i divisió entre catalans catalanoparlants i catalans castellanoparlants per crear un conflicte lingüístic inexistent a Catalunya. Som, però, els catalans i les catalanes els que hem escollit lliurement el nostre model educatiu i no permetrem que cap ingerència vulneri la nostra voluntat. La immersió lingüística i l'ús del català com a llengua vehicular a les escoles és i continuarà sent un model d'èxit que a més és reconegut per experts i institucions europees. L'única resposta possible a aquesta llei passa per la desobediència civil i pel front comú de partits, sindicats, entitats i del conjunt de la societat contra aquest nou atac en una resposta contundent, pacífica i clara. Que sàpiga el ministre, el govern espanyol i tots els que li donin suport que tots els atacs i les dificultats només són un impuls més per treballar persistentment per la construcció d'un nou país perquè Catalunya esdevingui un nou estat d'Europa, un projecte d'il·lusió, un projecte inclusiu per tothom. Avui, però, parlarem d'un llibre. Parlarem d'un llibre, Català a la carta, tria la teva aventura lingüística. I ho farem amb el seu autor, en David Vila, a qui agraïm que hagi volgut compartir amb nosaltres aquests minuts. Gràcies per ser aquí, David. A vosaltres. El David Vila és dinamitzador lingüístic i economista perquè, com diu ell en la contraportada del llibre, la llengua i els calés són dos bones raons per voler la independència. Ha estat portaveu nacional i president de la CAL, de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua, i actualment és vicepresident de Tallers per la Llengua, membre de l'equip també de redacció de la revista L'Escletxa. Ha col·laborat en diversos mitjans de comunicació escrits i ha publicat els reculls d'articles de Tot i Força i La Cal Opina, el poemari Blens de Gasalla i el llibre de contes Ni ase ni bèstia, coautor de l'assaig sociolingüístic de la consciència a la conducta i del recull d'articles El català em sedueix. Avui parlarem sobre aquest darrer llibre, Català a la carta, tria la teva aventura lingüística, que ha estat publicat dins de la col·lecció Vents del canvi de l'editorial 16 Vents. David, comencem a parlar del llibre, el mostrarem a les càmeres si els nostres companys de realització el poden enfocar. Català a la carta és un llibre dividit en 3 parts. Després hi ha una part introductòria i una altra de tancament. Per què ho han fet, això de dividir-ho en 3 parts i una mica perquè, temes? sí, en aquest país tenim molt bons llibres de llengua, moltíssims, tenim grans experts en sociolingüística, s'han publicat llibres realment interessants, no només pel cas català, sinó extrapolable arreu del món, però moltes vegades són llibres que acabem llegint sempre les mateixes persones, els que estem interessats pel tema de la llengua, el que ens hi dediquem, etc. I vaig pensar, home, potser estaria bé publicar un llibre que anés orientat a qualsevol mena de públic, és a dir, que qualsevol català, fins i tot aquell que encara no s'ha llançat a parlar català, però que l'entén, pogués llegir-lo, aquest llibre. Ja sé que possiblement no se'l compraran, aquest llibre, aquestes persones, però potser els el regalarà algú, no? I la meva idea era fer un llibre molt amè, molt directe, que una mica despertés la sensibilitat lingüística, no? D'aquelles persones que potser no la tenen. I per això vaig fer aquest format de Tria la teva aventura lingüística, que em vaig basar una mica en aquells llibres dels anys 80, que es deien Tria la teva aventura, que començaves llegint-lo, quan arribaves a la pàgina 25 et deia... Passa, si vols fer això, passa allà. Exacte, vés a la pàgina 52, i si no, vés a la 59, i si no te'n vas a la 79. Doncs una mica la meva idea era aquesta, i dir, mira, faig un capítol introductori, i a partir d'aquí, en funció del perfil que el lector tingui, si és una persona que el tema de la llengua no li diu res d'entrada, o bé ja té una consciència lingüística molt clara, o fins i tot és algú militant en aquest àmbit, doncs que pugui anar directament a l'apartat del llibre que li escau. Sempre amb el benentès que, evidentment, el que persegueixo és que l'acabin llegint sencer, però d'entrada hi ha un capítol específic. De fet, aquí al principi tens aquest "i ara què? Tria la teva aventura lingüística",
que dius això precisament, no? Diu, si ets un amant de la nostra llengua però vols disposar de recursos que et permetin utilitzar-la en més situacions i fer-ho amb més comoditat, vés a la pàgina 41. No? Correcte. Si ja fas servir el català en normalitat, etc., vés a la pàgina 77, etc. Exacte. No? Sí. Doncs fem una miqueta de repàs amb aquest llibre. Per exemple, trobo un article, és a la pàgina 28, que és interpretació de la realitat, que es diu Una mica de música i un bon vi. Una mica de música i un bon vi. I parles una miqueta poses com a exemple com es diu en diferents llengües el color del vi, no? Exacte. Explica'ns una mica això. Sí, el primer bloc del llibre, com us deia, va adreçat a gent que no té per què tenir necessàriament una consciència, una sensibilitat lingüística. Per tant, el que faig és parlar de curiositats lingüístiques, és a dir, la diversitat lingüística és una riquesa, un patrimoni que hem de saber preservar a nivell mundial, i el que vull és això, mostrar que cada llengua interpreta el món d'una manera diferent i, per tant, crea una mica el seu propi univers. Clar, quan es perd una llengua, es perd aquesta manera d'interpretar el món. És per això que és molt important que les llengües es continuïn parlant. I aquí agafo, per exemple, el cas del vi. Nosaltres bevem vi negre i els bascos beuen ardo beltza, que vol dir exactament el mateix, vi negre, de color negre. En canvi, en espanyol en diuen vino tinto, en anglès en diuen red wine, en francès en diuen vin rouge, val? Per tant, el veuen vermell. Com pot ser que un mateix vi, nosaltres el veiem negre, ells el vegin vermell? I és simplement perquè uns ens fixem en el color del raïm i els altres en el color del vi, un cop fet, no? Per tant, això ens permet entreveure ja que de vegades coses que semblen evidents, com el color d'una determinada beguda, d'un determinat vi en aquest cas, doncs en funció de la manera com s'interpreta doncs se li dona més importància a la matèria prima o bé al producte acabat, no? I com aquesta de curiositats lingüístiques doncs n'hi he posat un munt al principi del llibre. Això em fa recordar una mica quan una persona es dona un cop, no? Que en català en diem un blau i en castellà en diuen un morado, exacte, no? Exacte, i és el mateix, i per tant un dels dos no ho veu bé o... Correcte, sí. Seguint en aquest apartat del llibre, que tu dius que és més per gent que no estigui tan conscienciada lingüística i així, hi ha un altre article que ens parla que les llengües són pacifistes, o almenys la majoria, perquè dius que fins i tot fan rodolí, no? Sí, em va fer gràcia un dia pel lema aquell típic de volem la pau, si us plau, no? I em vaig adonar que en la majoria de llengües we want peace, please, i en molts en rimava, no? I em va fer gràcia. Vaig començar a buscar tot de llengües, les que conec i d'altres que potser no, però per proximitat doncs més o menys podia intuir i esbrinar una mica a veure com anaven, i vaig veure que en la majoria de llengües passava això, que curiosament aquestes dues paraules doncs coincidien, no?, la seva terminació. I vaig pensar, mira que bé, les llengües ja no només són un patrimoni que hem de saber preservar, sinó que ens ensenyen que, sisplau, volem la pau, no? Curiosament fas una mica d'ironia amb l'espanyol, no?, que dius que no lliga. No lliga, i clar, m'ho van posar tan bé que vaig dir, home, potser per això la mentalitat de l'estat espanyol en si, no?, és tan poc dialogant, democràtica i pacifista, no?, en certa manera, que no vol dir que la llengua no ho sigui, que els seus parlants no ho puguin ser, evidentment, però em va fer gràcia, no? Si seguim, d'articles d'aquests n'hi ha molts, perquè parles dels noms dels dies, també, dels noms dels països, vull dir, etc. Hi ha molts comentaris d'aquests. Llavors ja entrem una mica a la segona part, que diu els hàbits lingüístics o com ajudar el català sense haver-nos de trencar les banyes. Aquest seria ja per persones més conscienciades, diguem-ne, que ja entren més en aquest. Hi ha una part de catalans que sap perfectament que hi ha una situació complicada per la llengua, que cal utilitzar-la amb el màxim de normalitat possible, que encara no som allà on voldríem ser com a comunitat lingüística. Per tant, cal fer alguna cosa, no? I de vegades els propis parlants no sabem gaire per on anar. Clar, sí, a mi m'agradaria que el català es normalitzés, però jo què hi puc fer, no? Doncs això és una mica el que explico en aquest apartat, no? Com cadascú individualment, simplement amb el seu ús que fa, pot ajudar a que l'ús social de la llengua s'incrementi. A vegades pensem, mira, que jo parli més català o menys tampoc no deu tenir gaire incidència, no en el fet que sigui una llengua més parlada o menys. Doncs sí, és teoria de joc. Si tots pensem el mateix, doncs evidentment, si tots pensem que parlant més català l'ajudem, doncs evidentment a la pràctica, com que l'estem parlant més, cada vegada és una llengua més usada, no? Per tant, una mica el que vaig és aquí explicar recursos, arguments, trencar prejudicis també, perquè els catalanoparlants, quan dic catalanoparlants no vull dir gent que tingui el català com a llengua inicial, sinó qualsevol persona que el sap parlar. Arrosseguem aquests 300 anys d'imposicions, repressions, il·legalitzacions i vulgues que no, la nostra autoestima està molt tocada, la nostra llengua és una llengua de segona divisió, no?, en certa manera. Ui, per anar pel món no aniràs pas amb el català, no? Hi ha unes altres llengües que són les que serveixen i el català és ben bé la llengua de la tribu, no?, gairebé. I home, jo introdueixo algunes reflexions, de dir, fixeu-vos que al món es parlen al voltant d'unes 6.000 llengües
i d'aquestes el català ocupa la 88a posició en nombre de parlants. Per tant, està molt, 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 molt endavant. En el món editorial encara està més endavant, en les 20 primeres. A internet més encara. Per tant, guanyar autoestima és una cosa que ens cal com a comunitat lingüística, i quan ens adonem que la nostra llengua és tan vàlida com qualsevol altra i que la podem utilitzar amb normalitat, doncs ja és un primer pas per fer-ho. En aquest apartat, el primer article que tens és hàbits lingüístics paradoxals, en el sentit de que dius m'agraden molt les llengües, ergo aquí parlo només en català. Clar, això, molta gent de vegades té aquesta concepció de que les persones que defensem i parlem sempre en català no estimem les llengües, i és ben Exacte, és ben bé el contrari, perquè jo sóc una persona que sempre m'han interessat molt les llengües, n'he après unes quantes per pròpia voluntat, perquè jo he volgut, gaudeixo molt aprenent una llengua nova, perquè estic descobrint tot un univers que hi ha al darrere, i justament per això, perquè penso que les llengües són tan importants, la millor manera que aquestes llengües continuïn existint, sent utilitzades, sent vàlides, és que en el territori on són la llengua pròpia s'utilitzin amb normalitat. És a dir, si tothom canviés de llengua i es posés a parlar en anglès, doncs l'italià desapareixeria a Itàlia, el francès a França, etc etc. Totes aquestes llengües perdrien la seva finalitat. El que és clau és que cada llengua en el seu espai d'ús tingui una normalitat absoluta, i per tant que els catalanoparlants puguem parlar en català en qualsevol situació, en tot moment, i gràcies a fer això garantirem la supervivència del català. Si cada comunitat lingüística, aquestes 6.000 comunitats lingüístiques que hi ha arreu del planeta, fan el mateix, preservarem aquestes 6.000 llengües, no? Evidentment hi ha altres factors que hi incideixen, però aquest n'és un d'important. Els xinesos de San Francisco, això fa una mica, compares una miqueta aquesta situació dels xinesos a la ciutat de San Francisco amb algunes zones d'aquí de Catalunya, no? Sí. Afortunadament, una part molt important de la gent que va immigrar des d'Espanya i que va venir a viure a Catalunya, als països catalans, doncs s'ha integrat plenament, ha après llengua, alguns la parlen amb més fluïdesa, d'altres amb menys, d'altres perfectament. Hi ha hagut una integració molt bona, aquest és un dels grans èxits del país i de la immersió lingüística i de la capacitat que hem tingut de cohesionar la societat, però és cert també que determinades persones que van arribar en uns barris que possiblement es creaven en aquell moment en zones perifèriques al voltant de les grans ciutats, doncs van quedar en un espai que podem anomenar de gueto, en certa manera, és a dir, de només relacionar-se entre ells, i això pot fer que 30, 40, 50 anys després que aquestes persones s'hagin instal·lat aquí continuïn sense saber parlar català, no? Que això és justament el que passava amb els xinesos a San Francisco fa poc més de 100 anys, que no en tenien ni un borrall de l'anglès, no? Clar, això és un problema. Sí que és cert que la proximitat de les llengües entre el català i el castellà, pel fet de ser llengües romàniques, s'entén, i per tant, de seguida, encara que no el sàpiguen parlar, entendre'l sí que és fàcil. Però bé, hem de tenir en compte que hi ha aquestes bosses de població que són molt impermeables encara a la realitat lingüística i cultural catalanes, i cal incidir-hi, cal fer-los entendre, fer-los partíceps també de la societat d'acollida que és la seva, no? Del seu país. En un article apareix fins i tot, fa referència a la Guerra de les Galàxies, en Han Solo i en Chewbacca, no? Sí, la Guerra de les Galàxies és un referent en molts aspectes, i a vegades pot semblar que pel tema lingüístic no hi té res a veure, potser en temes històrics, polítics, en pots treure més suc, però bé, suposo que és una mica el defecte aquest de veure la llengua a tot arreu, que sempre m'ha fet molta gràcia que en Han Solo i en Chewbacca, en Han Solo li parlen en anglès o bé en català, si mirem la pel·lícula traduïda i doblada, i en Chewbacca contesta sempre en Wookiee, no? Que és la seva llengua, i s'entenen perfectament, i això que, clar, l'espectador sent parlar el Wookiee, és una mena de sons incoherents aparentment, però sembla que ells s'entenen. Clar, això reforça molt el concepte aquest del bilingüisme passiu, no? Això seria una mica prescindir de quina és la llengua de l'interlocutor. Clar, si ja t'entens. Sí, és que molt sovint tendim a canviar de llengua, no allò, com que l'altre m'està parlant en castellà, doncs que no vull semblar mal educat, li canviaré. No cal, si el Han Solo i en Chewbacca no ho fan i surten a la gran pantalla, segur que ho podem fer nosaltres. Ens parles un altre, parles de un concepte que és la navalla lingüística d'Occam, no? I parles comences dient que els experts en comunicació identifiquen 3 actituds possibles en les interaccions comunicatives, no? La col·laboració, la confrontació i la indiferència, no? I la navalla lingüística d'Occam, què seria? Sí, la navalla d'Occam és un principi científic. De fet, és la navalla d'Occam. És la navalla d'Occam la que existeix, jo la faig lingüística. Sí. La navalla d'Occam en si, si mirem la Viquipèdia o l'enciclopèdia que hi trobem, doncs la navalla d'Occam és un principi de caire científic pel qual, entre dues possibles explicacions d'un determinat fet, sempre tendim a quedar-nos amb la més fàcil, amb la més senzilla. Sembla que funciona bastant aplicar aquest principi en el camp de la ciència. Jo vaig pensar, doncs en el camp de la llengua potser que també ho fem, si a vegades no sabem ben bé quina llengua utilitzar en determinat context, perquè que no sé si m'entendran, etc. Doncs
si la nostra llengua és el català, doncs fem servir el català i si de cas ja ens ho diran, no? Que no ens entenen, però d'entrada no hi renunciem. Un altre article, faig la petita introducció d'aquest article que diu: una persona entra en una fleca, demana pa i a l'hora de pagar es produeix aquest diàleg. 1,30 €, si us plau, li diu la dependenta o el dependent, no? Ell diu: ¿cómo? 1,30 €. ¿Cómo? 1,30 €. ¿Cómo? 1,50 €. Però no m'havia dit 1,30 €. No? Sí. És una mica dius que potser de fet és una anècdota que explica en Ferran Suai, no? I que no sap si realment és cert, però que en tot cas segurament... Home, sí que és cert que hi ha una subtil i no tan subtil diferència entre el que és no entendre i no voler entendre, no? Aquí al Principat de Catalunya potser no passa tant, no? Però al País Valencià o a les Illes sí que es produeix molt aquesta situació, no? Que diuen que no t'entenen, no? Jo trobo francament complicat no entendre una llengua romànica si vius en aquell país, no? És a dir, si nosaltres, per exemple, sense saber italià o sense saber portuguès ens anem a passar uns dies a Itàlia o a Portugal, amb bona voluntat, al cap d'uns dies doncs, ja anirem entenent bastant el que ens diuen, podrem seguir segurament les notícies per la televisió, etc. No? I en unes quantes setmanes més doncs, ja l'entens. No vol dir que el sàpigues parlar, perquè això és molt més complex, però entendre'l per proximitat amb la teva pròpia llengua doncs, ho fas. No? Per això és francament sorprenent, per no dir increïble, en el sentit literal del terme, que hi hagi gent que porti 30, 40, 50 anys, o 20, o 10, o fins i tot un any visquent als països catalans i que digui que no entén el català, i més que tot en una conversa tan simple com seria aquesta, no? Que és no? 1,30 €, doncs tampoc no... Saps perfectament de què t'està parlant, no t'està parlant dels dinosaures, no? Per posar un cas, vull dir, saps perfectament quina és la conversa. Arribem al tercer apartat, que és aquest que titules Sense estat no hi ha llengua. Aquest a qui aniria més dirigit? Aquest ja va adreçat, diguem, és el màster, diguem. El títol ja més o menys es veu, no? Correcte. Aquí ja seria per persones no només que tenen una consciència lingüística clara i que per tant volen arguments, recursos, idees per utilitzar-lo amb normalitat, sinó per gent que vol fer un activisme polític i lingüístic, per dir-ho d'alguna manera. Hem de ser conscients que la llengua catalana està com està per raons polítiques, és a dir, això és el que ens ha dut a la situació actual i, de fet, esborranys de llei com els que proposa el ministre d'Educació espanyol doncs ho avalen, no? Aquesta tesi segons la qual tot és polític, no? Per tant, hem de ser conscients que és un problema polític i que si el volem resoldre doncs ho haurem de fer per la via política. Jo crec que per normalitzar plenament el català o qualsevol llengua, de fet, el que cal és, d'una banda, que els parlants aprenguin a utilitzar-la amb naturalitat, normalitat, comoditat en qualsevol situació. Això per una banda. I per l'altra, cal que aquesta llengua tingui un estat a darrere que la defensi, que la promogui, que l'oficialitzi, no? Clar, en el cas del català, doncs, el bloc anterior del llibre potser parlava més dels hàbits lingüístics, de com podem millorar-los, però hem de ser conscients en tot moment que també ens cal una estructura política al darrere. I això és el que intento exposar en el darrer bloc del llibre. Hi ha una colla d'articles en aquest sentit que ara no els anirem desgranant tots perquè si no ja no es comprarien el llibre, per tant, però en tot cas, per exemple, per què l'anomeno espanyol i no pas castellà, o sigui, aquest seria un article força interessant en aquest sentit, i després també el nom no fa la llengua, i entre parèntesis, però no hi ajuda, i això seria més aviat de cara als països catalans, no? I la situació de la llengua. Sí. Aquí, per exemple, al cas del País Valencià veiem com la llengua és quelcom utilitzat políticament, és a dir, a nivell filològic, a nivell històric, a nivell jurídic fins i tot, és evident que el català i el valencià són la mateixa llengua. Ningú no ho posa en dubte. Només certs sectors polítics que volen treure un rèdit electoral, no? Per tant, continuem amb la tesi aquesta, no? Que tot plegat és polític i per tant cal resoldre-ho políticament. Hi ha un seguit d'articles al final que diguem-ne són de rabiosa actualitat, que diríem, no? Perquè tenim un que parla de llengua i educació, després tenim cohesió social i llengua, i finalment un que diu 10 bones raons per defensar la immersió lingüística. O sigui, el tema aquest ara tan candent que tenim ara. És que és una mica allò de l'etern retorn de Nietzsche o fins i tot dels grecs que parlaven, de que tot tornava, no? Clar, aquest article em sembla que el vaig escriure doncs fa potser, no sé, deu fer un parell d'anys ben bé, quan hi va haver tot la primera moguda, no? Ja amb el tema de primer la tercera hora de castellà en el sistema educatiu, després que es volia posar fi a la immersió lingüística introduint el castellà com a llengua vehicular i per tant podent separar els alumnes per raó de llengua, és a dir, fer un apartheid lingüístic, i ara hi tornem a ser, no? Per tant,
és un article que malauradament és vigent encara, no? I jo el que pretenia era simplificar i fer-ho d'una manera molt esquemàtica, donar raons per les quals la immersió lingüística és molt beneficiosa per tothom, per qualsevol català, independentment de quina sigui la seva llengua i sobretot si no és la catalana, la seva llengua inicial. És que si llegim aquests 10 arguments realment es fa difícil, diguem-ne, de contradir. Sí. I llavors això també fa més difícil d'entendre el per què, diguem-ne, aquest projecte de llei del ministre Wert. Evidentment, perquè està clar que és un tema, com dic, doncs no és un tema ja de docència, sinó un tema estrictament polític. És a dir, no hi ha cap raó per la qual, si arribéssim a la conclusió, mirant els resultats acadèmics dels estudiants catalans que quan acabessin l'ensenyament secundari, posem per cas, doncs no sapiguessin expressar-se en castellà, doncs potser entendríem una raó de caire pedagògic per fer aquest canvi, no?, en la llei d'educació. Però quan veiem que el nivell que obtenen de castellà és idèntic al de català i idèntic al que tenen els alumnes espanyols de llengua castellana, no hi sabem trobar la raó, tret que siguin criteris estrictament polítics. Com creus que es pot desenvolupar tot aquest tema? Aquest tema? Home, jo crec que sembla que la corda s'està tensant, no?, ja a nivell polític, és a dir, està molt clar que el poble català, si més no a nivell del Principat de Catalunya, vol exercir el seu dret a l'autodeterminació i vol poder dir si vol esdevenir un estat independent o bé si vol continuar dins de l'estat espanyol. Per tant, això no agrada a l'estat espanyol, que no té cap mena de cultura democràtica, és un estat, recordem-ho, que fa 30 anys que comença a practicar una mica amb la democràcia, però encara no acaben d'entendre ben bé com va, els hi costa molt entendre que la gent pugui pensar diferent, pugui fins i tot parlar diferent. Aquí hi ha el contrast molt gran amb Anglaterra, no? Escòcia demana un referèndum, Anglaterra diu que sí, encara que Anglaterra faci campanya pel no, però diu sí, podem fer el referèndum, Espanya ni parlar-ne, no? Això no es pot fer, no? Per tant, s'està tensant molt aquesta corda, i en el tema lingüístic, que saben que és el més sensible, doncs també ho estan estirant molt. És a dir, estan intentant tornar a 30 anys enrere en el camp lingüístic, i jo crec que això, doncs, tensa tant la corda fins que acabarà explotant. Jo crec que tot porta a la convocatòria d'aquest referèndum, perquè cada vegada és més evident que si continuem dins de l'estat espanyol no anem enlloc. Només cal veure el País Valencià, la Franja de Ponent, aquells territoris on no hi ha immersió lingüística, quina és la situació del català, com baixa el seu coneixement, com baixa de manera terrible l'ús social. Per tant, tenim molt clar que si continuem dins de l'estat espanyol, com a comunitat lingüística acabarem desapareixent. Per tant, l'única sortida que tenim és la independència política. De fet, a les Illes ja han fet aquesta marxa enrere, precisament, que ara es proposa a nivell més general, però això ja ha passat a les Illes. Ja van dir que per decret, primer van intentar a veure els pares que triessin la llengua d'escolarització, i com que van veure que una majoria aclaparadora, molt, però absolutament majoritària, es decantaven pel català, com que no els agradava aquesta opció, des de l'administració van dir, doncs saps què? Traiem la immersió lingüística i farem el que nosaltres vulguem. D'aquí una mica aquesta manca total de valors democràtics que no els entenen. I tu creus que finalment els independentistes ens hem posat d'acord? Ho dic perquè tens una frase al llibre que jo considero que és genial, que diu d'un conte, estreta d'un conte, em sembla que ja havies escrit tu, que deia: volíem fer la revolució, però no vam trobar un dia que ens anés bé a tots. Això ens ha passat sempre, és a dir, tots els independentistes des de fa anys, no, sí, ho volem fer, però és que ara he quedat, no? Sembla quasi allò, no, és que ara he d'anar a fer un cafè. No fotem, és a dir, perdó, és a dir, realment ens hem de posar d'acord perquè la situació política del país és límit, a nivell econòmic, a nivell social, hi ha molta gent que es troba en una situació econòmica realment complicada, i això amb un estat independent, evidentment que no es resoldria d'un dia per l'altre, però com a mínim gestionaríem els nostres recursos, en tindríem molts més, tots els que ara marxen, i crec que tots aquests factors econòmics, també lingüístics, en general, doncs, són elements que ens uneixen i que fan, crec, que siguem capaços de dir, mira, deixem una mica de banda les diferències, anem a esdevenir un estat independent i després, mira, els que siguin d'esquerres són d'esquerres, els que siguin de dretes són de dretes, i ja mirarem com ho arreglem. Però per ara jo crec que estem treballant bé en aquest sentit, no? Malgrat que jo soc de les persones que crec que no es pot anar només a per la independència i deixar de banda l'estructura política que se li voldria donar. Des del meu punt de vista, la independència seria un moment molt bonic per crear un estat totalment nou, totalment diferent, és a dir, no conformar-nos amb les estructures que ja hi ha. Una simple eina, diguem-ne. Exacte, doncs ja que ho tenim, doncs fem-ho bé, és a dir, fem l'estat que volem que hi hagi, un estat just, socialment avançat, realment democràtic, transparent, etc. Potser és una utopia? No ho sé, però en tot cas és cap on hem d'anar, crec jo. Molt bé, David, doncs ja pràcticament hem arribat al final ja d'aquest programa.
En tot cas, t'agraïm, evidentment, que hagis estat aquí amb nosaltres i no voldria acabar sense preguntar-te pels Tallers per la Llengua, que ets vicepresident de Tallers per la Llengua, que precisament és una entitat que es dedica una miqueta a la part segona d'aquest llibre, pràcticament, exacte. Bàsicament, a la part segona d'aquest llibre. De fet, el llibre està una mica inspirat també en la feina que fem a Tallers per la Llengua. Nosaltres fem tallers adreçats a tot tipus de públic, també des de gent que no té consciència lingüística i que per tant serien els del primer bloc del llibre, és a dir, gent que no... I aquí tractem molt la diversitat lingüística, les curiositats, i sobretot anem a treballar molt els hàbits lingüístics, el segon bloc que comentaves. El tercer sí que el deixem totalment de banda, no entrem en política per una qüestió de principi de l'entitat, que volem centrar-nos estrictament en el que són hàbits lingüístics. Primer i segon bloc, i sobretot el que hem treballat molt és, com bé deies, el segon bloc, el dels hàbits lingüístics, perquè pensem que és decisiu. És a dir, si totes les persones que parlen català aprenguessin a utilitzar-lo amb normalitat, sense canviar de llengua, que l'altre et demana que no t'entén, doncs bé, si no t'entén pots arribar a canviar, no passa res, tampoc no es tracta d'agafar actituds inamovibles, però bé, agafar una mica més de confiança i adonar-nos que podem utilitzar la llengua amb normalitat. La clau seria això, normalitat. La clau és aquesta, només que totes les persones que normalment parlen català no canviessin de llengua, l'ús social ja augmentaria de manera exponencial, per tant, aquest és el nostre objectiu. Doncs gràcies, David. A vosaltres. I acabarem una miqueta amb un petit fragment d'un article d'aquests que diu un motiu per la independència de la llengua, la part final que diu la normalització de la llengua va lligada intrínsecament a la independència política dels països catalans. Però per què és tan desitjable la normalitat del català? Una llengua no és només un instrument de comunicació, sinó que una llengua també és una manera genuïna d'interpretar l'entorn i un element d'identificació col·lectiva, d'integració de les persones nouvingudes i també de cohesió social. La diversitat lingüística és un patrimoni cultural que cal preservar i la millor manera de fer-ho és que les llengües minorades disposin d'un estat propi que en fomenti l'ús. Doncs fins al proper programa, que tingueu molt bona feina.